Pues soy Juan Antonio Collado Domínguez y soy enfermero de medicina nuclear de Hospital del Mar. Me llamo Maite Gata y trabajo como enfermera en ergometria de medicina nuclear. Jo ara mateix estic fent tasques i treballant a la unitat del PET-TAC. És una prova diagnòstica on realitzo aquelles tasques d'infermeria que requereixen una atenció exclusivament al pacient. Fa 20 anys que treballo d'infermera, vaig estar 10 anys a medicina nuclear, ara porto 10 anys a radiologia i durant aquest temps l'evolució que he vist és que es fa molta més intervencionisme en el servei de radiologia. Llevo 7 años trabajando de enfermero, alternando radiología con medicina nuclear y lo que más me gusta de mi trabajo, el trato con el paciente. Se'ls puc aportar una mica de tranquil·litat i fer-li més fàcil el fet de fer-se aquestes proves o tècniques que són importants per ells perquè al fi de cap és com es resposta al tractament, com evolucionen en relació a la malaltia i això és el que m'agrada. Pues el contacto con el paciente. Sí, es lo que más me gusta, el contacto con el paciente, estar con él y que me explique cosas y eso, el contacto ese me gusta. Sí, la verdad es que sí. Empatía y trabajar en equipo, sobre todo empatía de cara al paciente y trabajar en equipo porque aquí todos somos iguales. La función de uno es igual de necesaria que la función del otro. Todos tenemos que trabajar en uno. Cuando hablamos de enfermería, hablamos siempre de enfermería de hospital, de hospitalización, de la UCI, de digestivo, pero hay muchas ramas de la enfermería que se desconocen. El que vull destacar és el paper d'infermeria dins de radiologia, que és el gran desconegut. No? Tothom coneix les infermeres de quiròfan, tothom sap que hi ha infermeres a urgències, infermeres a la UCI, però no saben que hi ha infermeres de radiologia o en un centre de diagnòstic per la imatge, que també existim.